Ara sí, segur que ens estan escoltant en aquests moments en el que estàvem explicant en aquest live d'Instagram. Premià Media, a punt de començar aquest desembarcament, aquesta festa premianenca, millor dit, que estem oferint. A veure, ara jo crec que sí que tenim so. Jo suposo que ara mateix sí que tenim so en aquest directe que estem fent. Si ens el confirmen que hi ha so, doncs que ara sí que estem en directe. Espero que sí, i està a punt de començar aquest espectacle, aquesta platja Premià de Mar, aquesta festa de premianencs, premianenques, quan són les 7:04 de la tarda. Doncs estem en directe, és a punt de començar tot plegat, i anem a saludar, per exemple, doncs, a la Bàrbara Anglí. Bueno, espera, anem ràpidament. Mira, aquesta ha fet la Sara Montesinos. Un momentet. Sara Montesinos, com estàs? Què estàs fent ara? Reparteixes pulseres? No. T'estàs posant la teva pulsera. Però m'he descomptat i me'n sobren, ara veuré què faig amb la resta. Escolta, tu ets una premianenca de tota la vida? No? Pues no. No, doncs jo donava per fet que... Ets de Barcelona. Però ja molt arrelada. Als 8 anys. Podem dir que és premianenca. No? Sí. Molta gent del que hem preguntat ens han dit que és un dels moments més especials de la festa major, aquesta festa premianenca petita. Coincideixes? Estic molt d'acord. Jo fins que no vaig començar a treballar no havia vingut al desembarcament petit. I probablement sigui la cosa més bonica que passi aquesta setmana. Sí. Això i l'eufòria petita. I després també amb tot el que passarà i la preparació que ens deien, perquè clar, hi ha molta il·lusió i molts nervis amb la feina feta. Bueno, clar, és que aquesta gent porta mesos assajant i això és el resultat, no? de tot aquest temps, de tot aquest esforç i sobretot de tot aquest amor pel poble. Jo crec que això és la part més bonica, no? Al final tothom és voluntari i això és que és, bueno, no ho sé, mireu les cares de la gent, no? Vull dir, és... Florarem. Moltes gràcies, Sara. A vosaltres, gràcies. Jo crec que seguim en directe, que algú ens confirmi si ens està escoltant. Jo espero que sí que se'ns estigui escoltant a través del directe d'Instagram en aquests moments, quan són les 7:05 de la tarda. Vaig a comprovar-ho jo mateix si estem en directe. Ara sí que se'ns està escoltant, Anna, tu diries? A veure, Premià Media, estem en directe. Ara sí, perfecte. Estem en directe, així ho hem fet. Més fàcil comprovar-ho d'aquesta manera que no de cap altra. Doncs està a punt de començar, són les 7:05 de la tarda. Està tot el muntatge a punt, tot està preparat. I vegem això, com ens explicaven, doncs com serà aquesta festa. I comença a escoltar la música, per tant, anem a apropar-nos, anem a escoltar com és aquesta festa de premianencs, de premianenques, en directe, a través de l'Instagram de Premianenques Media. I veiem ara com apareixen aquests premianencs, premianenques, aquesta festa que comença a les 7:06 de la tarda. I ara veiem com ballen, com celebren aquesta festa, de moment amb una calma aparentment i una tranquil·litat. I veiem això, doncs, que fan jocs de mans, juguen jocs tradicionals. Escolta, vigia, ja has posat la bandera al bató de casa? Sí, però n'he hagut de comprar una de nova perquè l'altra la vaig perdre. Com? I tu
només això, no es vol perdre una bandera. Crec que van ser els pirates, però no ho tinc clar. I què fan amb una bandera permanenta? Per cert, saps on hi és l'Ester? Baixant cap aquí, l'he vist a la font del Cargol, no crec que trigui gaire. I ara escoltem el Martí i en aquests moments espera l'aparició a l'escenari de l'Ester en aquesta festa. I ara es preparen per fer aquest ball de premianencs, premianenques, amb dos premianencs que doncs, lideren una mica aquest ball. De fet, estem amb la Maria Muñoz. Maria, presidenta de Pirates i Premianencs, com està sent aquest moment quan ja comença tot a rodar? És que són boníssims, és que no puc dir una altra cosa que és que són preciosos. Estem molt contents, la veritat. I a més ho fan molt bé perquè no fallen, gairebé. No, la veritat és que no, ens ha costat una mica, hem de dir, Mira, molt bé. Han costat 3 o 4 assajos, però bueno, al final és coordinar-se tots i repetir. Fins que surt, Efectivament. I a més també és un moment també per agrair als pares i mares, tiets, avis, tutors, que també s'impliquen, doncs, no?, per portar los assajos i portar los també en dies com aquest. Sí, i per assajar a casa, no? Hi havia molts pares que nosaltres passàvem les coreografies en vídeo i em deien, el meu fill s'ha vist el vídeo 50 vegades a casa i ja em sé la coreografia jo, i era com, vale, aquesta és la bona, no? Per si passa qualsevol cosa, doncs sempre poder estar aquí. Jo, per exemple, estic a baix de l'escenari per si es perden, hi ha també una companya que és la Sònia, i estem tots pendents per si hi ha un moment de crisi, pues, poder-ho solucionar. Poder reconduir. Molt bé, gràcies, Maria. I ara doncs, segueix tot plegat, segueix aquest moviment, i ja tenim el Martí i tenim l'Ester damunt de l'escenari. Posen la fira? Sí, ja l'han posat. Podreu anar després de sopar? A mi em sembla bé. A mi també, però ho hauria de preguntar a casa. Mireu, els bastoners! Bernat, veniu! Venen tots els bastoners.
I ara és el moment d'aquest ball de bastons entre premianencs i premianenques, perfectament coreografiats. I acaba aquesta actuació de bastons, ara mateix quan són les gairebé un quart de vuit del vespre, tot i que no ho sembla perquè tenim una llum i fa força calor en aquests moments. I ara hi ha aquest canvi d'escenari, de veritat que ho fan molt bé perquè són uns canvis que es fan en molt poc temps i van molt ràpids i estan molt ben preparats. I ara jo diria que començarà el ball de cintes. És el ball de cintes. El ball de exacte. El ball de cintes. T'has de posar una mica més enrere, si no els pillaràs a tots. Ja t'ho dic jo. Perquè fan com un semicercle. I estem ara amb la Bàrbara Anglí, regidora de Cultura i Festes. Com estàs, Bàrbara? Bona tarda. Estic molt bé, molt emocionada de veure el ball de cintes. Com ho estàs veient? Ai, estic plorant d'emoció. Ja saps que jo ballava cintes. Per tant, veure, ens deia la Maria Muñoz, que veure també com les noves generacions s'impliquen, això també doncs, és una bona senyal, no? Home, doncs sí, la veritat és que ahir totes que ballaven ball de cintes ja era una nova fornada de gent jove i fa molta il·lusió veure que això segueix i ara, a més amb els nens, mira, pell de gallina que tinc, perquè la veritat és que veus que la festa està molt viva i que tenim relleu per molts anys. De fet, estem en un nou emplaçament, no? Canvia respecte a l'any passat. De moment, sembla que per aforament sembla que està havent una bona resposta. Home, doncs la veritat és que sí. Sé que els hem fet caminar una mica més lluny, però la veritat és que aquí a la platja l'escenari és molt més xulo, és molt més gran. Jo vaig anar-hi l'any passat i era molt petit, la gent només ho veien els de davant, doncs aquí realment tothom ho pot veure, la platja és més gran, doncs espero que es valori aquest emplaçament nou que li dona molta més dignitat a l'acte dels petits. Doncs gràcies, Bàrbara. Seguim gaudint d'aquest moment. I a més, em sembla que tindrem un pla perfecte. Sona i comença a sonar l'himne dels premianencs, de les premianenques. Aquest moment tan solemne, ple de gom a gom, la platja de Premià de Mar. Thank you.
hem de confessar que hi ha llàgrimes, podríem dir, entre els assistents, un moment molt emotiu. I ara queden a l'escenari l'Ester, el Martí. I de moment la bandera dels premianencs, de les premianenques, aquesta bandera blanca, segueix damunt d'aquest escenari, en el centre d'aquesta festa. I estem ben atents perquè en qualsevol moment pot passar de tot. Quan dic de tot és absolutament de tot. I ara canvia el to de la música. Què passa? Per què no hi està? Tants ocells que no conec i en venen molts. Què està dient? Estàs segur? Sí, són ells! Moros a la costa! I arriba aquesta crida de moros a la costa. I s'apropen a la costa aquestes barques. Seguim en directe perquè ha passat alguna cosa i anem a apropar-nos a la costa per veure com és aquest moment en directe a Premià Media, en el live aquest que estem oferint. Arriben focs d'artifici i ens estem apropant a la costa, molt, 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 molt a prop d'aquesta costa, perquè a més ho podeu veure en directe, aquesta realitat que s'estan apropant a la costa i hi ha moros efectivament a la costa. Jo crec que per primer cop veurem en directe com arriben a Premià Media a través d'aquest live quan són les 7:22 de la tarda, 8 minuts per arribar al punt de 7:45 del vespre, amb aquests focs que anuncien l'arribada dels moros a la costa. De fet, a l'escenari, si l'han en zona aquest plano, veiem els premianencs, les premianenques, com es mouen, com es revolucionen, mentre estem ja a escassos metres de que arribin ja doncs, els pirates a la costa de Premià de Mar. I a més arriben amb moltíssima velocitat a la costa. De fet, estem veient com en aquests moments hi ha gent inclús que es banya amb aquests pirates. I en aquest moment arriben els pirates amb aquestes bengales a l'escenari. I tornem per veure doncs, com és aquesta batalla en directe mentre ens apropem a 9:15 del vespre. En directe a Premià Media. Aquesta batalla comença en aquest moment i us l'oferim també en directe per tothom que ens estigui seguint a través de les xarxes de Premià Media i també a través de la 95.2 en aquest moment, en el moment més fort d'aquesta batalla, d'aquesta competició. La pólvora invadeix aquesta festa premianenca, aquest frec a frec entre el Martí Lomar en directe quan falten ara 6 minuts per 7:45 del vespre. Aquest foc vermell, aquest foc de color verd, que a més també doncs, recorda molt directament doncs, el color de la xíndria, del meló, que també doncs, tenen tot aquest protagonisme durant les festes de pirates i premianencs. I ara mateix la cosa està molt ajustada, veiem per les dues bandes doncs, com tenen ja les espases preparades per començar aquesta batalla. I molt expectants per saber qui guanyarà i qui es farà
amb el control de Premià de Mar en aquesta edició de la Festa Major 2024. I surten focs en aquest moment, focs a l'escenari. I comença aquesta competició, comença aquesta batalla, aquestes espases, aquests cops d'espasa en rigorós directe entre pirates, premianencs, premianenques. A primera fila, l'Omar, el Martí, i amb aquest foc que sent en directe, que sent aquesta calor afegida ja a la calor natural del dia d'avui. Què passarà? Doncs ho sabrem en els propers instants i veurem què és el que passa, com es resol aquesta batalla. És llarga, aquesta batalla entre pirates, premianencs, l'Omar, que s'ho mira des de la distància, i sembla que la victòria és clara. Els pirates han guanyat, si més no per ara, aquesta competició. A veure què és el que ens vol dir l'Omar. De fet, veiem com baixa la bandera dels premianencs i de les premianenques. I com ve aquest canvi perquè comenci a governar la bandera dels pirates. I veiem com els... I comença aquesta batalla entre l'Omar, el Martí. Cau de moment Omar al terra i ara també Martí. Premià de Mar declarada Vila Pirata i comença a sonar aquest himne de victòria dels pirates i les pirates. I amb una coreografia també molt característica. Ella mujer, yo soy la vez, soy la vez.
focs d'artifici també que celebren la victòria dels pirates. I ara ve la gran incògnita, saber què passarà a partir d'aquest moment. Doncs veurem ara quins són els següents passos, què és el que ha de passar a partir d'aquests moments. De moment, dèiem, no han perdut els premianencs, les premianenques, van a preparar-se per guanyar la següent batalla. I anem a intentar parlar amb alguns d'aquests premianencs, premianenques, a veure què ens poden explicar després d'aquesta primera, diguem-ho així, batalla que han perdut. Com esteu? Molt bé, la veritat. Bueno, molt bé, no? Acabeu de perdre. Bueno, ja... Però al final guanyem. Guanyeu. Escolta'm, qui és el Martí de tots vosaltres? Ningú. Ah, ningú. On el tenim el Martí ara? Està ocupat. Ara l'agafarem, no passa res. Com ho heu vist per això? Heu perdut, però ha estat molt ajustat, eh? Sí. Sí? Ara estem millor perquè se'ns ha passat els nervis. Però bueno, encara ahir jo, l'Arnau i jo, que em dic Nil, sí? Tindrem que ballar davant de tothom a la plaça de l'Ajuntament. I us ho sabeu? M'han dit que us ho sabeu molt bé, eh? Sí. Ens el sabem bé. Sí, us el sabeu bé? Sí. Bueno, com... una mica nerviosos, però sí, ens el sabem. Molt bé, doncs això quan ha de passar? D'aquí una estona? Sí. Molt bé. Però a la cercavila i a l'Ajuntament. Molt bé, doncs escolta'm, tot plegat ho tenim a punt perquè heu de canviar-vos aquest emplaçament i anem a seguir endavant. Moltes gràcies, estarem molt pendents d'aquest ball i anem a parlar també, jo crec, Anna, amb algun pirata perquè també ens expliqui... Clar, home, a veure, com esteu? Bona tarda. Bona tarda. Vosaltres sou pirates? Sí. I heu guanyat? Sí. Esteu contents? Clar. Sí? Ara sí. Què ha de passar? Perquè clar, això no és una victòria per sempre. Tenim que guanyar i tenim que donar tot l'esforç. Molt bé, molt bé. Però veniu amb ganes, eh? Sí, sí. Moltes. És el primer any que participeu? El meu, el segon. El teu segon? El meu, el primer. El primer cop. I com t'ho estàs passant? Molt bé. Molt bé, doncs que segueixis sent així. Moltes gràcies. De res. Gràcies. A veure si podem agafar un moment ràpidament. Tu ets el Martí? Sí. Ai, per fi t'he trobat. Com ho has vist això, Martí? Molt bé. Sí? Bueno, ara heu perdut. De moment. Però això pot remuntar, eh? Clar, tot ha remuntat. Molt bé, doncs moltes gràcies i que vagi molt bé, molta sort. I a tu.
Gràcies. Doncs aquí està la cosa així, ara mateix doncs, està tot molt ajustat, veurem com segueix explicar-vos, només em queda dir-vos que tot plegat segueix, la festa segueix, l'argument d'aquesta festa us la seguirem explicant a Premià Mèdia. Guillem Martín, per acomiadar gairebé ja, també dir-vos que aquest assalt a l'Ajuntament també el viurem en directe a través de les xarxes de Premià Mèdia. Guillem, com ho has vist això? Ha estat un desembarcament petit, bastant inolvidable. Jo, que no havia estat mai aquí darrere, molt guapo, la veritat. Molt bé, molt bé. Maria Muñoz, ja última aportació gairebé. Filla, t'haurem de posar en nòmina. Perquè això és tremendo. Ah, ojalà, perquè... No, no, algun any... Ha sortit any... molt bé, això. Ha sortit perfecte. Ha sortit perfecte. Ha sortit millor del que esperàvem. Sí? Sí. Molt bé, per tant, han aprovat amb bona nota. Estem molt contents, la veritat és que sí. Ara que brenin, que s'ho passin bé el Cercavila... Que agafin forces, que hem de conquerir un ajuntament. Pregunta que et faig, què brenen els pirates i els premianencs? Normalment, al saquejar les cases hi han magdalenes individuals per tothom i suc de poma, de préssec i de pinya, perdó. Molt bé, molt bé. Doncs estan coberts tot això i a seguir amb la següent batalla, que serà el que passarà a l'Ajuntament d'aquí una estona. Sí, ara fem el saqueig des del carrer Colom i arribem a la plaça de l'Ajuntament a que els petits pugin per cordes. Molt bé. Gràcies, Maria. Fins ara. Gràcies, Guillem. Nosaltres ho deixem aquí. Quan passen 6 minuts de 7:45 del vespre, no us desconnecteu de les xarxes de Premià Mèdia i de la 95.2. Gràcies per seguir la festa amb tots nosaltres.